De molles. Ahí está el tema. Si no queda el fang a sota. Ai. De seguida que puguis, Carlos, tens un pas bastant bé a l'esquerra. Allà dalt, allà. Aquí tens un peu bo. Aquí. Aquí. Has d'aixecar el peu fins que trobes un bon apoi. Al dret el pots pujar una mica més, a la teva dreta. A veure, cap a... Primer buscar una colla de peus i després tibar damunt. El primer pas és el més llarg, els demés es fan més llarg. Ojo! És que rellisca. Rellisca molt. Al portar les botes molles... Jordi, per aquí aquesta esquerda i un graó més amunt... Jo? Espera, no, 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 hòstia, però com rellisca això, tio. Tens que tindre molt de l'esmeta, no? Amb alta aigua. Ja, pillau, pillau. Si es podreu que aquí no porta cap porta... Esperen sense corda, suposo. Un cop passi el còdol ja la puja. Jo no he vist que relliscava tant, dic, hòstia. Sí, no, no, escolta. Aquí s'ha de pujar a força de braços, I anar buscant llocs planers per ficar els peus, Molt bé! Descansa, descansa. És que rellisques. Clar. No, clar que patines. És molt fàcil dir-ho, Has de provar bé el peu. De què, de descansar? Sí. No, descansar sí, home. Descansar sí. El que és fàcil de dir, va, tira-m'ho, tira, va, vas. Aquesta està molt seca. Amb la mà, doni la mà. La mà, la mà. Aquí, molt bé, ara. No cal? Ara sí. Ah, ho ha donat amb la mà. Ara ha agafat la mà, home! Ara! Portem guants, És que si no, un no és mascle, Portem guants. No, home, és que... Home, ja s'ha d'agrair l'interès, no? Home, clar, ara, una mica d'ajuda, Quin aniversari, tio? Fica, si pots col·locar els peus, que no patinis... Molt bé, Paquita, molt bé. Ja ho tens, això, ja. Descansa una miqueta. Canvies tot el que sigui. Van estar 5 hores, els que van fer-ho. Ja podria ser les 10. M'estalviaré el cava. On està el Jiménez? Ui, el Jiménez ni se ve. Sí, senyora, molt bé. Quan puguis li pots donar la mà al Pere, El tocador de senyores. Va. No, no, no. A l'oficial no hi és. Aquí. A l'oficial no hi és. Està fent esquimo. Aquest no massa. No massa. És aquest altre que ens digui més. Quanta gent per donar les mans, Sí, bueno, haig de dir la veritat, A mi també me l'ha donat, Sí, sí, però... No és que sigui d'aquells que només dona a les dones. Però l'ego, noi, l'ego... Aquí dalt tens una presa. Peu bé, exacte, apoies el peu al peu. Sí, també és més. Dóm la mà, Paquita, dóm la mà. És que faré caure. No, home, no em faràs caure. No, no, no. Quan et digui jo, Sí. Però que passa el peu més endavant? Aquí dalt, aquí. Ara! Bravo, molt bé! Molt bé! Molt bé, la Paquita! Vinga! Gràcies! Molt bé, És que no hem dut els patins. La Rosa pot. Amb una mala galta, la Rosa, tu. Aixeca el cap. Aixeca el cap, ben dret. Sí, ja. Una mala galta, Rosa. Molt bé. Ara el Joan. Bravo! Ah, Joan! Bravo, Rosa, bravo. Molt bé, molt bé. Bravo! Molt bé, Rosa, bravo. Mireu, Joan, quina màquina. El Joan porta grampons. Sí.
Molt bé, Joan, molt bé. Pots donar la mà, si vols, eh? Pots donar la mà. Pots donar la mà, si vols. A veure, Joan, mira. Va, Joan, mira, mira cap aquí. Molt bé, bravo. Quina màquina. Té collons de dir-li Marleta, en això. Bravo, Joan. Molt bé. Bravo. Una més. Esmorzar. Anem allà dalt, al coll. Un altre crac, puja. Vinga, Joan, va, Joan, que tu pots. Pues ja ho has vist, m'ha tingut... Joan, amb una mala galta, tu. Abans, perquè m'acudeix començar... De moment la porto dues a la cadena. Va, l'acaba esquerra quan la flexiono amb un, no la fa força. No, sembla que eren 600 i pico. La base et fa passar gana, Juste. Què, Jordi? Bé, anar fent. Yo que yo, yo digo como un cucho. Y era el primer día que venía, No, pero ya, bueno, eso, es otra, eso ya es otra... Bueno. Llevamos cuatro. Llevamos más que desde hace cuatro. Dos y dos, cuatro, sí. Ahí vas a la punta de la polsa. La punta, no, la punta de la polsa. I t'hi vist aquí davant, oi? T'hi vist aquí davant, sí, senyor. Allò és t'hi vist, sí. Diu que té un dels termes més grans de Catalunya, t'hi vist. Al final no hem fet la foto de grup. Aquí la farem. Endavant, endavant. Esteu molt eixerits per aquí baix, Ah, cap allà hem d'anar. Salvador, què? Molt bé. Bé, no? Que ve tota la gent cap aquí.
patar.